Li podria demanar un favor? Digui. Sí, voldria aquest amic que tinc aquí, Jaume Boix, un aplaudiment per ell, perquè és una persona excel·lent. Tens aquí, tot seguit, el nostre president, el Jordi Freixas, ens cantarà una cançó, Sabor a ti. Després ja ens toca la col·lecció del grup de veneres i ja. Molt bé? Un xic de mi.